Avui, una cultura, per ser viva i ser forta, ha de saber projectar-se al món. Ha d'aconseguir visibilitat i prestigi als principals escenaris internacionals. Ha de poder exportar la seva creació i la seva indústria. Ha d'entrar en diàleg amb les altres cultures. Això és el que ha volgut fer l'Institut Ramon Llull en els seus primers 10 anys d'història, amb tots els nostres creadors, a tot el món. En els darrers 10 anys, hem fet un esforç perquè la cultura catalana sigui visible als millors escenaris del món. La literatura catalana és clarament una de les pedres fundacionals de la cultura europea. De Polònia, estudio català a la universitat. Soc estudiant a Oxford. Soc de Bucarest. De Montreal. De Tahití. Hem projectat i donat a conèixer la llengua catalana, a les universitats, a la literatura i com a vehicle d'expressió artística. El català és la llengua que jo parlo, és la llengua maternella. La cultura té un gran valor afegit. Hem obert vies a l'exportació de la nostra creativitat i la nostra indústria cultural. Gràcies als acadèmics, al nostre cinema. Projectar la llengua i la cultura catalana, la producció cultural de Catalunya i les Illes Balears i la llengua que compartim també amb altres territoris és avui una prioritat i un repte. L'Institut Ramon Llull té el compromís de continuar-ho fent, amb l'impuls de les institucions i la complicitat del món de la cultura. Amb l'orgull de poder projectar una cultura viva i creativa, cada cop més coneguda, cada cop més valorada, cada cop més visible.